Volíem contestar en les paraules del senyor García Bragado quan ha titllat el nostre grup de dir mentides. Bé, jo crec que és la defensa pròpia a la que ens tenen acostumats els governants d'aquest Ajuntament, que quan alguna persona discrepa de la seva opinió, de seguida els hi diuen mentiders. Però el trist és que no només ens ho diuen a nosaltres. En aquests moments estan dient mentiders a molts milers de ciutadans, a molts centenars de ciutadans que s'han posat en contacte amb nosaltres i que en aquests moments consideren que les expectatives del que havia de ser la plaça Lesseps no s'han complert. Per una banda, teníem unes promeses sobre una sèrie de qüestions que s'havien de resoldre i aquestes demandes dels ciutadans no s'han complert, ni de lluny. I per tant, el que nosaltres demanem és una cosa tan senzilla com que simplement que es repassi el que demanaven els veïns abans de fer-se el projecte i com ha quedat en aquests moments la plaça. És impossible que hi hagi tanta gent que estigui equivocada. Això, la resposta de l'Ajuntament, és la resposta típica d'un despota il·lustrat, d'una persona que es pensa que d'urbanisme només hi poden parlar ells, que sobre les persones que han de viure en aquell territori, sobre les persones que han de viure en aquell terreny, són incapaces de poder opinar, perquè només en saben quatre savis d'urbanisme. Nosaltres pensem que no és així. Nosaltres pensem que la gent més autoritzada a parlar d'urbanisme és la gent que viu en el territori, que viu en aquelles places i que viu en aquells carrers. I això és una diferència de model respecte als socialistes. El que es pot pretendre és que en una trobada entre tècnics i gent del carrer, gent que té altres ocupacions, mestresses de casa, gent doncs que no són especialistes en urbanisme, quan la gent demana que no hi hagi una inclinació, quan no hi hagi, que no hi hagin els desnivells que hi havia a la plaça, la gent no té coneixements d'arquitectura ni d'urbanisme. La gent estava demanant que tot allò se suprimís. Jo crec que pel sentit comú de la majoria de la gent s'entén que vol dir suprimir un desnivell. I pel que sembla, el sentit comú del ciutadà no és el mateix sentit comú d'alguns tècnics o d'alguns polítics més aviat d'aquest Ajuntament. Jo crec que queda claríssim, jo els convido a anar-hi, vagin a veure el que és la zona que en diuen ells zona verda. És impossible, és inaccessible aquella zona. Una persona que vagi amb cadira de rodes és impossible que pugi, ni amb una cadira de motor. La baixada, ja no dic res, una baixada que necessites posar el freno de mà, perquè t'empotres contra la paret de davant. Vaja, jo crec que el sentit comú ens diu que aquella obra està mal feta. Parlin amb qualsevol persona, la gent no volia el desnivell. I en qualsevol cas no es pot fer una zona que es diu zona verda amb bancs, mirin els bancs. L'alçada dels bancs, la persona que estigui a dalt, per la pròpia inclinació de la plaça, anirà baixant. O la persona que tingui les cames curtes li penjaran les cames quan estigui asseguda en una part del banc aquest. És que és ridícul. Jo els convido a anar-hi, és que és una cosa que s'ha de veure. És una cosa mal feta, per no parlar d'altres errors. I això ho he vist jo el dia de la roda de premsa, dues persones que van caure davant dels nostres ulls perquè no estan mal indicats les voreres. Jo crec que hi ha uns defectes tan grans d'aquesta plaça que com a mínim el que haurien de fer els responsables polítics és reconèixer els errors i rectificar-los.